que hi ha certs articles que es venen millor a la xarxa i altres que evidentment no, que és molt més de botiga. De la mateixa manera que del punt de vista del comprador hi ha compradors negats. Per exemple, diversos amics meus i jo mateix, quan ens atansem amb un ordinador, l'ordinador comença a presentar anomalies. Comença a fer coses estranyes, toques un botó i no fa el que ha de fer. Ara ve el meu fill, toca el botó i llavors fa el que té de fer. Tenim unes vibracions, una energia electromagnètica corporal que pertorben els ordinadors. Per què? Perquè ja quan vam néixer no existia l'ordenador. És generacional, doncs, no? És generacional. I els que han nascut després d'una invenció l'utilitzen molt millor. Jo, que soc enginyer industrial, el meu fill en 4 anys es manejava molt més en posar les hores per gravar la pel·lícula, la tele i tot allò que no pas jo. Això només ho ha explicat, i d'una manera heterodoxa, Rupert Sheldrake en el seu llibre sobre les ondes morfogenètiques, de fer la hipòtesi que quan un artefacte existeix crea com unes ondes de forma que no existien abans, però que són percibides perquè apareixen després. Però clar, això és completament heterodoxo, però és l'única explicació que he llegit. Molt bé, doncs veiem aquest nou recull d'imatges on veureu com s'exposen les necessitats que poden tenir alguns dels que utilitzen la xarxa, el futur que hi veuen i també la implantació. Veiem el vídeo. Les previsions és continuar creixent en penetració, en ventes online versus a un detriment de les agències tradicionals offline. Fa prop d'un mes i mig i Dreams va rellançar 10 països més, una important internalització. Ara ja estem a 29 països des d'un començament que va ser només Espanya i Itàlia. Això, empreses del sector offline, no diré que és impossible, però sí que és molt difícil fer aquestes crescudes tan importants. S'ha d'apostar sempre per les noves tecnologies, crec. Però s'ha d'anar fent a poc a poc i intentar assegurar trets. El que no pot ser és fer, per exemple, una venda online, fer una pàgina extraordinària, gastar-te el que costa fer una pàgina per la venda online, tots uns recursos, una gent darrere, sense assegurar una mica els trets. Jo crec que s'ha de començar de petit a gran, fer unes inversions que tu puguis assimilar que potser, aunque sigui un fracàs o et costi molt implantar-ho, allò no s'enfonsa, la inversió. Tot és una qüestió econòmica. De fet, no és ben bé una novetat. De fet, nosaltres des de fa molts anys que moltes llibreries ja tenim pàgina web. I per tant, diguéssim, l'únic que fem ara és adaptar-nos-hi i intentar també aconseguir una part del mercat, que seria la llibreria digital, on és molt més àgil i fàcil fer la compra des de casa. Però també al mateix temps som un comerç de carrer, de proximitat, i aquest valor no el volem perdre. El que fem és simplement obrir una nova finestra perquè la gent que, diguéssim, té necessitat des de casa i d'un producte, d'un llibre en el nostre cas, pugui encomanar-lo sense necessitat, diguéssim, de venir a les nostres llibreries. Però nosaltres seguim apostant i demanant que la gent també ens vingui a conèixer, que també passegi per les nostres llibreries, físiques també, però al mateix temps que nosaltres d'alguna manera li podem oferir aquesta altra línia, diguéssim, comercial, amb total naturalitat. Per nosaltres no és una cosa nova. Crec que s'acabarà comprant molt per internet. Jo crec que els joves ho fan moltíssim, però a vegades a nosaltres ens fan creure, a nosaltres ens agrada anar a les botigues a veure, sigui seguim parlant de qualsevol tipus de producte. En canvi, crec que la gent jove no té aquest costum o cada vegada en tindrà menys. Crec que hem d'anar avançant amb això. Crec que en el futur molta cosa serà a través d'internet i el comerç electrònic, crec que sí. Quan hi ha molta oferta d'un producte, s'ha d'anar amb molta cura de saber el que es fa o que es munta, com se munta i que ho facin professionals adequats. Llavors és una miqueta
els avantatges i els inconvenients, no? Doncs el que sí aconsellem és que s'aposti per les noves tecnologies, però que s'aposti per empreses del sector professionals i que no es faci per tindre presència qualsevol producte a internet a qualsevol preu, que llavors allò al cap d'X temps allò queda obsolet. Internet és com una botiga real, simplement que a casa fas l'aparador i cada dia ha de fer goig, doncs internet és el mateix, cada dia ha de fer goig i vol dir que cada dia s'hi han de destinar els recursos humans, amb el qual vol dir que és una doble botiga, no? I s'ha de tindre al corrent. Puc parlar dels 3 factors d'èxit de la nostra companyia. Per una primera banda ha estat la inversió en tecnologia. Any rere any nosaltres invertim milions d'euros en tecnologia d'última generació i és un tema que no et pots quedar endarrere. Per altra banda, les persones són vitals per al nostre negoci. Aquí només a Barcelona tenim gent de més de 25 nacionalitats diferents, en perfils molt diversos. Una de les últimes persones que ha entrat aquí és per desenvolupar aplicacions en Facebook. Quan feia un parell d'anys Facebook ni existia. Ara també cada vegada tenim més gent que està especialitzada en mòbils. Si vas a qualsevol universitat no es donen classes de mobilitat, vull dir, això encara és massa nou, però ja tenim gent que està treballant tot això. I com tercer punt molt important és la internacionalització. Com deia abans, nosaltres estem ja amb la marca Dreams a 29 països. Fa prop d'un mes vam llançar 10 països més i és clau de l'èxit, no només et pot quedar en un mercat local i més ara quan tenim una crisi molt gran en Europa i molt més accentuada al sud d'Europa. Si només estàs centralitzada en Espanya o Espanya, Portugal o Itàlia, doncs ho tens difícil. Nosaltres, el nostre risc país és molt, molt més petit. Crec que de tot una mica. A veure, per una banda, el que necessitem és més lectors. És evident que si no hi ha més lectors, doncs qualsevol negoci del món del llibre serà coix i serà fluix. Ara, tenim l'esperança que amb els nous plans de foment de la lectura i, en definitiva, amb el que s'està treballant des de l'administració, també a poc anem eixamplant aquesta base social de gent que és lectora de manera natural. El client, d'alguna manera, dèiem abans que les noves generacions ja ho estan una mica més deformades. Però nosaltres també pensem que amb el llibre digital s'hi pot introduir gent de generacions, diguem-ne, ja grans, que tenen a vegades problemes de visió, perquè a vegades hi ha gent gran que els llibres convencionals no ho poden llegir, aquí se'ls podria fer la possibilitat que compressin un e-reader i que s'adaptessin els formats de lletres, per tant això és un element que el podem anar treballant i aquesta gent ben segur que haurem de ser nosaltres els que us haurem de fer la feina de carregar-los i, diguéssim, el llibre, etc. Per tant, una mica de tot. La veritat és que ara comencem una etapa amb il·lusió, amb una certa també sensació que fem un salt endavant important i que realment no podem d'alguna manera fallar. Bé, doncs hem vist també les reflexions dels nostres convidats a través del vídeo, com parlaven de necessitats i fins i tot de la idea de tenir una segona botiga. Abans, però, hem vist aquesta firma de botiguers pel país, ja que en Pere Montalà és el creador. M'agradaria que acompanyessis, per bé que abans el Miquel Àngel Fraile ja presentava la campanya, però una mica què ve a dir i quina... El primer que heu de saber, gràcies Xavier, és que això va néixer l'any passat. Amb la que està caient sembla que sigui fet expressament per ara, però no. Això ho vam escriure l'any passat, la tenim des de llavors, perquè volíem tenir una marca que fos a segell de prestigi, que pogués ser producte, que pogués ser quasi bé tot, però cara al comprador, cara al consumidor. Perquè si volem fer accions sectorials, gremials, totals, de comunicació, de venda, del que volem, des de la Confederació de Comerç, no volíem anar amb una marca tan institucional. I se'ns va córrer botiguers pel país. Botiguers, perquè abans ho han dit alguns polítics, ho hem de poder dir sense vergonya, perquè el Xavier deia abans que de Reus hi són botiguers. Jo soc de Vila-seca, perdona si hi ha algú de Reus, però soc de Vila-seca. No és ben bé el mateix, però quasi. Jo soc de prop de Figueres i també és molt botiguera. Qui és que no és d'algun lloc? I Granollers, i Mataró, i Sabadell, i Terrassa, és Catalunya. És un país que formem part de la botiga, forma part de la nostra manera de ser. I els meus pares també havien tingut botiga. I Lleida.
I aleshores botiguers. I pel país se'ns va córrer perquè realment nosaltres, realment a través de 90.000 afiliats, els que representeu, perdona, és una part molt important del Producte Interior Brut i fa país, cohesiona. I iconogràficament, realment, has volgut dibuixar la botiga integrada en la casa. Això va néixer després, però sí, representa el que dius tu. Que això, Lluís, tornant a la teva faceta urbanística, aquesta integració de la casa amb la botiga, botigues pel país, tu creus que internet la posa en qüestió, la fa perillar, o justament també hauríem de tenir cura que aquest model mediterrani no acabi desfigurat? Una cosa és el que ens agrada i una altra cosa és el que passarà, que no ho sabem. Sembla ser que continuarà la complementarietat, és a dir, la bicicleta. Ningú agafa la bicicleta per anar-se'n de viatge a Tarragona, però sí que agafem la bicicleta al cap de setmana perquè ens agrada fer voltes. És a dir, una nova tecnologia no suprimeix les altres, sinó que l'altre esdevé una afició. I, naturalment, poder anar a comprar en un centre urbà on hi ha botigues, on et trobes gent, on hi ha un ambient distret, és molt més interessant que no, això impersonal a través d'una línia i a davant d'una pantalla que clar, no hi ha els cinc sentits, només hi ha la vista, no? S'han d'exercir els cinc sentits. I el tacte també, perquè si no cliques no compres. El tacte és el que em falla a mi, sí. Santi, hem sentit el vídeo i abans intentava que, no sé si tu ens ho pots explicar, realment què costa ser internet? Perquè hem arribat a sentir un dels que intervenia que deia que això és com tenir una segona botiga. Clar, estem en disposició de tenir una segona botiga, o potser no té els mateixos costos que tenir una segona botiga, però què suposa tenir presència a internet? És realment costós? En condicions, clar. De tot, estava una mica preocupat veient el vídeo perquè he vist el Pere que jugava amb el seu iPhone i pensava que estava fent una compra online fa un moment. És com canvia la societat. El que costen les coses depèn molt de la rentabilitat que li traiem a l'esforç econòmic que fem. Jo el que us diria és, sobretot, que tinguem molt clar quin profit li podem treure a internet. Què volem? Volem vendre? Igual el nostre objectiu no és fer venda online. Hem de veure quin és el nostre negoci, si el nostre producte té sentit que algú el pugui comprar online o podem arribar a un mercat global on ens el puguin comprar. Però vull dir, has de destinar un treballador tota la jornada... Avui en dia tenim eines que ens poden permetre estar a internet, crear les nostres webs automàticament, botigues online automàticament, des de 50 a 100 euros mensuals. El software, el hardware, és a dir, les aplicacions, el maquinari que fem servir, etc., avui en dia es lloga, és un servei, ja no cal ser propietaris. Que hem de destinar hores? Sense cap mena de dubte. Que no cal ser un enginyer per muntar una botiga online avui en dia? Per suposat que no, perquè precisament aquestes empreses que han sortit de software com a servei, d'aplicacions com a servei, ens faciliten aquestes eines. Abans d'agafar una eina o de decidir què fer, hem de fer, com en deia en Josep Lluís, analitzar molt bé el nostre negoci. El que està clar, i jo he vingut aquí a fer una mica el paper del dolent de la pel·lícula, el que està clar és que el comerç electrònic... Ho vens a fer d'oracle. Això mateix. El comerç electrònic a Espanya, en un moment en el que el consum està caient i els analistes diuen que el consum continuarà caient, porta ja molts anys i continuarà creixent un 20% de forma anual. Per tant, hi ha una part dels compradors que estan passant a comprar online, en un moment en el que el consum està caient. Això és una realitat i, per tant, no podem ser aliens a la realitat que ens envolta. Analitzem bé el nostre negoci, decidim si el projecte el podem fer sols o és millor agregar-nos a plataformes que ja existeixin, que venguin les nostres categories de producte. Això pels que tingueu producte propi, marques pròpies, sigueu artesans, treballeu producte fresc, coses que no són marquistes o marques de tercers, ho teniu fàcil per fer servir plataformes d'agregació. O quan teniu producte molt exclusiu, llibres de segona mà. El Lluís posava un exemple molt clar. És un producte que ja no existeix, que no està al mercat, que es troba poc. L'exclusivitat és un avantatge. Els que treballeu negocis multimarca més generalistes, el vostre target no és global.
no està a internet i són compradors d'arreu, no hi podreu competir amb les grans cadenes de distribució online o físiques com el Corte Inglés i d'altres que ja estan anant cap a vegada més a l'online. Heu de fer estratègies, us heu de marcar objectius d'arribar al que teniu al vostre voltant, d'aconseguir que el veí de barri s'apropi a la vostra botiga i us entri a la vostra botiga. Llavors les vostres estratègies han de ser de proximitat. He vist que des de la Confederació o d'algun dels gremis heu desenvolupat aplicacions de mòbil, ho vèiem abans, no? Aquí és on teniu el vostre target, saber el que està a prop vostre. Us heu d'apropar també a les ciutats que siguin turístiques al turista que arriba de fora, que vol anar un moment també de compres i que no sap on anar-hi. Li hem de facilitar quins són els recorreguts comercials, els carrers comercials, on pot trobar un producte determinat. I venen molts turistes a les diferents ciutats d'aquí de Catalunya. Per tant, l'estratègia és diferent i els costos poden ser molt diferents. No és car estar a internet. Lo difícil és fer-lo bé. Josep Lluís, creus que Catalunya, al marge d'aquesta imatge de botiguers pel país, també pot ser al mateix temps una potència mundial d'e-commerce? Caram, a mi em fas la pregunta més difícil. Hola, tu ets professor. Sí, no l'eludiré. Hi ha un avantatge molt evident i una de les claus ens l'ha començat donant Santiago ara, que ell és enginyer en telecomunicacions, però si veieu, quan us parla a vosaltres, el que demana que potencieu o que manteniu com feu ara és el gènere. És a dir, no ens preocupem tant pel mecanisme, per la plataforma, pel sistema, perquè això ja hi ha gent que ho sap fer, que ho fa, que ho posa al vostre abast a un preu més que raonable i cadascú que es dediqui a allò que millor sap fer. I per respondre a tu, Xavier, l'avantatge és que aquí es fa bon gènere. És a dir, a internet s'ha donat una paradoxa que no s'havia produït mai en la història de la humanitat, que ve a ser la història del comerç, i és que gent que no en sap massa del gènere en concret, en alguns sectors, ha aconseguit agafar la davantera respecte a gent que en sap molt més. El que passa és que aquestes persones que no saben tant del gènere en saben molt de la plataforma. Més que de... Probablement moltes agències de viatges online, moltíssimes, abans... Que la tenim nascuda aquí a Barcelona. Sí. Clar, més que qualsevol de vostès que s'hi dediquen, no en sabrà, amb tots els respectes pels que són joves i pels que comencen, però algú que munta una startup enfocada a això, més que vostès no en sabrà de carn o embotits, o de bicicletes, o de sastreria, o de vins i licors. No en sabrà, és impossible. És l'ofici de vostès, porten tota la vida fent-ho i en alguns casos generació rere generació. El que passa és que dominen la plataforma. Caram, la plataforma hauria de ser el mitjà, però el contingut és allò que realment importa. Té Catalunya potencial per fer-ho? Home, no en totes les activitats, evidentment que no. És un país petit i té les seves limitacions com qualsevol altra, però havent-hi gènere de primera qualitat, havent-hi gent que està formada, que en sap, que té la qualificació oportuna per vendre, evidentment, adaptar-nos a la xarxa sense cap vocació d'enganyar ni de res, no hauria de ser tan traumàtic. Aníem acabant. Us demanaria en tot cas que féssiu una última intervenció amb algun missatge que potser us hagi quedat a la cartera i dius, caram, això no ho he dit i ara m'he quedat amb mal gust de boca. Sí, jo només vull fer una cosa per polemitzar amb el Santiago. No em polemitzis gaire ara, només que sigui una cosa que en tot cas... Ha dit, i té raó, que amb la crisi han baixat les ventes, però internet continua pujant. Bueno, és com comparar un elefant amb una formiga. És normal que amb la crisi les ventes baixin i que internet, que no sé si arriba al 5% de les ventes totals, doncs puja una mica. I a més, normalment per internet es venen productes de baix concerniment, res més. Gràcies, Pere. Santi, si vols acabar de... Perquè això, al final, les dades exactes, les bones, qui les té del que es ven per internet? Perquè cadascú fa servir les seves i diu, tinc unes dades, doncs jo tinc les meves, no?
totalment. El mercat de telecomunicacions controla les transaccions? En primer lloc, dic que estic totalment d'acord amb el Pere, que encara que polemitzem, crec que opinem el mateix de moltes coses. A veure, les dades són estadístiques. Avui en dia el que més es ven per internet són béns intangibles. També es ven molta nova tecnologia, no? Sí, les tres primeres categories de venda bàsicament són turisme, bitllets, qui no ha comprat un bitllet d'avió o de tren per internet, turisme, fins i tot en Pere, turisme, qui no ha reservat un hotel. Si jo us demanés ara quants de vosaltres mireu per internet les opinions d'un hotel abans de fer una reserva, probablement aixecaríeu la mà tots vosaltres. I després entrades, tot el que són tíquets de cinema, de teatre, etc. A partir d'aquí ja venen les categories més de béns tangibles, on depèn, no es tracta només dels volums de compra, sinó de la repetició de compra. La categoria que té més repetició és alimentació, 21 compres online a l'any les persones que compren alimentació, la segona és moda, amb 5 compres i pico a l'any per internet. Està clar que els sectors de béns tangibles han arribat més tard, però estan arribant-hi cada vegada més. I repeteixo, internet és un lloc on es compren marques, sobretot. Marques. Per tant, en certs sectors, les marques a internet tindran molt a dir i se'ls emportaran, i en d'altres continuarà sent un sector de proximitat. Darrera intervenció. En general, per tancar l'argument que desenvolupava abans, quan qualsevol usuari entra a Google i tecleja qualsevol necessitat que té de productes, serveis, el que sigui, confiem en els professionals per posicionar-nos bé a les cerques, perquè si mantenim el nivell de qualitat com està ara, malgrat la que està caient i en fi, amb totes les dificultats que hi ha, si es manté això, si nosaltres quedem ben posicionats i arriben a nosaltres, en fi, tenim assegurada la papereta de que ens mantinguin fidelitat, perquè si ho fem bé ha de funcionar i, com diria en Pere, l'algodó no enganya. I Lluís, tancarà la taula. Sí. Volia fer una reflexió sobre l'espai on passen aquests dos sistemes. És a dir, la venda online és un espai virtual. En canvi, la venda tradicional dels comerciants petits i tradicionals és un espai físic i normalment urbà. I aquest el tenen de cuidar. L'espai virtual és una cosa absolutament abstracta que no existeix. En canvi, l'espai on estan les botigues és molt important. I això té a veure amb l'urbanisme. I és bàsic perquè es continuï utilitzant aquest tipus de comerç. Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies per les vostres reflexions. Pere Montalà, Santiago Sánchez, Josep Lluís Micó, Lluís Racionero. Esperem que la conversa, que el diàleg, que ha estat prou fluid, us hagi servit per aclarir alguns conceptes o en tot cas per generar més interrogants, que els podeu consultar o bé a la xarxa o bé anar a la biblioteca que tingueu a prop de casa i tenir el contrast físic amb les altres reflexions que hi pugueu trobar. Moltes gràcies. Si seguim el programa faríem una petita pausa, tret que hi hagi algun contraordre, i de seguida reprenem la jornada en aquesta convenció. Moltes gràcies. Adéu-siau. Per favor, pregueu al vostre puesto i té la paraula en aquest programa Incorpora el nostre amic Jordi Martínez. Per tant, Jordi, el micròfon és teu. Bé, bon dia a tots. L'any 2011 vam decidir integrar la responsabilitat social corporativa al pla estratègic de la nostra entitat, donada la seva creixent promoció dins del context econòmic actual. A la societat ens preocupen cada cop més temes com la solidaritat, la cura del medi ambient, la sostenibilitat i com les empreses que en el desenvolupament social, ambiental i econòmic del territori. Aquest canvi de tarannà social ha desenvolupat un nou model de gestió, la responsabilitat social corporativa, que d'una manera ben planificada i integrada en les empreses i negocis comporta beneficis econòmics i un tret diferencial de la competència.
El nostre sector no només és conscient d'aquests valors socials, sinó que forma part de la nostra naturalesa. Ser activament partícips en les preocupacions i les necessitats dels nostres barris i comunitats. Aquesta participació activa del comerç que vam constatar en el primer estudi que vam realitzar l'any 2010 sobre la situació del mercat i del sector va servir com a punt de partida per a crear el departament, el qual té la finalitat principal de fomentar la integració de la responsabilitat social corporativa en el comerç de Catalunya, posant en valor els beneficis socials i per al propi negoci que comporta la seva implantació en el model de gestió del comerç. Així mateix, com que som i volem continuar essent el principal referent del sector, també integrem en l'àmbit intern de l'organització. Les accions que s'han desenvolupat fins al moment, l'elaboració de la guia de bones pràctiques, d'oberts a la responsabilitat social amb el suport de la CAM, amb la fundació de la ONCE vam signar un conveni que vam presentar a la convenció de l'any passat i aquest any hem elaborat la guia d'oberts a l'accessibilitat que pretén oferir recomanacions per a realitzar una atenció de qualitat al col·lectiu de discapacitats. Una dada que a Catalunya hi ha 300.000 persones amb discapacitat i que, per tant, són un grup considerable i influent que mereix la nostra atenció de qualitat que qualsevol altra. Amb el Departament de Benestar Social i Família de la Generalitat volem promoure la xarxa d'avantatges per a famílies monoparentals i nombroses. Amb l'Agència Catalana de Cooperació i Desenvolupament volem potenciar la cooperació internacional les nostres ONGs. Hem col·laborat en la difusió de la Marató per la Pobresa de TV3 i amb el programa d'obra social de la Caixa hem signat un conveni per fomentar la inclusió sociolaboral dels col·lectius en situació o risc d'exclusió social. I per aquest motiu, com vam fer l'any passat amb l'ONCE, aquest any els hi cedim un espai en aquesta convenció perquè ens presentin i potenciar així l'abast de l'acció. En quant a l'àmbit intern, estem realitzant un estudi de memòria de les accions